Samarreta i pilota, 80 euros. Tu, Toni, que tens més visió de lluny? 80 euros, 80 euros, perfecte. 80 euros. 80 euros, anem pels 90, 90 euros. Pujarem de 10 en 10, com sempre. Sorteig d'uns quants productes més que tenim i llavors farem la subhasta de tot el que ens queda. Sí? I acabarem